Realment per mi ha estat un repte perquè ser infermera ja canvia molt del que és un àmbit hospitalari. Ja és un salt gran passar a fer prehospitalària. Si a més entres en un àmbit especialitzat encara és un salt més gran, no? Llavors per mi ha estat un repte en quant a que tenies l'afegit de que havies de treballar sota unes condicions diferents, no? En un entorn potser més hostil del que és una assistència convencional i més que res doncs això, no? El fet d'afegir aquest plus, no? Aquest extra de nerviosisme, no? D'incertesa davant d'ambients que són més hostils que amb una assistència de servei normal. Jo crec que el perfil, no? De les noies que estem a la unitat d'intervenció i suport és un perfil de dona forta, no? Jo ho definiria bastant així, d'una dona tirada cap endavant i valenta, perquè no només ens enfrontem a lo que és la prehospitalària, sinó que a més assumim una miqueta el risc, no? de serveis que podrien ser policials o de risc d'ordre públic, etc. I som un perfil bastant semblant totes, no? Tirades cap endavant, i pensem que som tots iguals però diferents, i crec que nosaltres també aportem la nostra part, que junts, no? Fem un global molt millor.